psicologia emocional una mica és l'eina, no?, que ens permet, doncs, ens ensenya com hem de gestionar les nostres emocions per tal de que les relacions que tenim dia a dia entre nosaltres i entre els familiars i els pacients, doncs, realment siguin millor, no? Però sobretot el concepte és aquest, no? Si aconseguim ser millors persones, doncs també doncs serem millors professionals, no? Que això no és un recull d'opinions de 8, 10, 12 professionals o dels 40 que formem part del grup, sinó que hi ha intervingut totes les persones que des de fa més de 2 anys s'han estat formant en ecologia emocional, on hem recollit aquestes propostes i on tot seguit després en David Paredes us acabarà d'explicar com les hem endreçat per tal de que vegin la llum d'una manera coherent. És per a nosaltres, a dins dels nostres valors, com volem treballar, com volem ser entre tots nosaltres, però envers al pacient i envers a tot el que ens entorna, els recursos i tot. I és un document viu, la guia precisa de tots vosaltres. No només nosaltres, això és molt avorrit. Volem que sigui un cercle i que això vosaltres heu de respondre, enviar enquestes i intentarem a veure la seva acceptació i incorporació en la vida diària del nostre centre i després en el futur anirem linkant aquesta guia en altres guies que es desplegaran en altres àmbits com és la uniformitat, com és el consum energètic, com és altres guies que s'establiran en el futur. És una guia clara i contundente. És una guia que habla de respeto. És una guia que també nos compromete com a institució. Habla d'autonomia. Habla de saber delegar. Habla de equidad en la promoción, de la equidad en la selección, ¿sí? Habla de gratitud, habla de alegrarte del éxito del otro, habla de ayudar al éxito del otro. Bueno, esos son contundentes. Es una guía que se posiciona ante determinadas situaciones y que define reglas de juego. Dice que no cabe ningún tipo de maltrato. Es una guía clara. Por tanto, yo creo que es una guía que se impregna de aquello que nosotros hemos querido construir en este tiempo. Esta guía es una buena herramienta y una gran excusa para mejorar nuestro clima y para reforzar el legado que vamos a dejar a nuestras nuevas incorporaciones. Gracias.